per mi l'educació és un anar i venir d'informació. Des de l'àmbit d'acció social de la Fundació, entenem i vivim l'educació com un camí d'acompanyament, en el que cada persona pugui descobrir el millor de si mateixa. Quan parlem d'educació, jo penso en confiança en les persones, en les seves possibilitats, en saber mirar o saber veure el millor que té cadascú, el estar al costat, escoltar, tenir la paciència adequada per entendre que hi ha processos de canvi i de millora que necessiten el seu temps. Des d'aquí, des de Numància, el que pretenem és acompanyar les companyes i companys que tenim a les escoles. Doncs per mi, educar és obrir un ventall impressionant de possibilitats. Jo, com a coordinadora de lleure, intento que tot sigui un engranatge perquè els cursos i els nostres alumnes puguin rebre coneixements, actituds, valors. Sobretot és un compartir emocions, un compartir paraules, un compartir, un escoltar. És treballar amb altra gent sense que estiguis en una aula físicament i valoris aquest sentit de fer traspàs de coneixements o de vivències o d'actituds, no? Que sobretot el món del lleure i la part de l'acció social té molt a veure. Bueno, en definitiva, per nosaltres l'educació és apoderar les persones perquè siguin responsables de si mateixes i de la seva felicitat. Per mi, educar sí, i és transformar la societat. Aquesta és la feina, que és superdivertida, supermaca, perquè sé que el resultat final són uns infants feliços i això ens dona valor a aixecar-nos cada dia per venir a treballar.